La plaça dels Herois de Puigcerdà ha acollit aquest dimecres la tradicional ofrena floral al monòlit dels herois amb motiu del 10 d'abril. L'acte serveix per retre homenatge a tots aquells veïns que l'any 1873 van defensar la vila del setge dels carlins liderats pel brigadier Cabrinetti. El 9 d'abril del 1873, en Francesc Savalls es va plantar a les portes de Puigcerdà amb 1.200 homes per assaltar Puigcerdà, no? El van assetjar i estaven decidits a fer claudicar els puigcerdanesos i fer-los entrar amb tot el moviment conservador que pràcticament era el que hi havia més, no? Llavors aquí doncs, els puigcerdanesos doncs, amb la seva tossuderia doncs, van defensar Puigcerdà, que són vilatans anònims perquè no s'ha pogut seguir exactament quins són. Als anys 80, l'Institut d'Estudis Ceretans va decidir que s'havia de recuperar un acte per commemorar aquesta efemèride i també mantenir la memòria de la vila. És un recordatori floral, amb una ofrena floral, amb el monument dels herois de Puigcerdà, recordant el 151 aniversari, en aquest cas, de la lluita i de la defensa de la vila dels atacs de les tropes carlines. El que és important és que la gent ho sàpiga i que ho tingui en compte de cara a les futures generacions. A l'acte hi han participat una cinquantena de persones, entre els representants de l'Ajuntament, d'entitats culturals i també veïns i veïnes. En acabar l'ofrena floral i els parlaments ha tingut lloc una ballada de sardanes.